Bé, molt bé, molt bé, molt bé. Ja està arribant la publicitat a les cases, les papeletes per votar i la gent, vull dir que ens està trucant molta gent i vull dir que molt bé, que molt bé. Contents, no? I tant. Bueno, molt fred i fa més fred que sant. Home, doncs jo crec que és tot el contrari, vull dir, un partit com Plataforma per Catalunya, que a les últimes eleccions autonòmiques d'ara fa 2 anys va treure 75.321 vots, és evident que tenim una bossa de vots que nosaltres ens havíem de presentar a aquestes eleccions autonòmiques. Jo no crec que amb el que m'estàs dient tu, jo crec que el tema d'aquestes eleccions una cosa el que ens vulgui fer vendre la casta política o dos partits en aquest cas que els hi va molt bé, que és Convergència i Unió i el Partit Popular, de dividir el país, però nosaltres vull dir, estem en aquesta campanya per parlar d'altres temes, vull dir, aquí s'han oblidat, la gent s'ha oblidat de la corrupció que tenim en aquest país, vull dir, nosaltres ho estem recordant allà on anem. Vull recordar el 3%, el cas Millet, el cas Palou, les ITVs de l'Oriol Pujol, els 820.000 parats que tenim aquí a Catalunya. Tot això és el que interessa al país i no parlar en aquests moments del tema de la independència, perquè entenem que ara no toca, hi ha altres coses més importants aquí al país que el tema de la independència. Home, és un fet evident que nosaltres ens presentem per poder entrar al Parlament de Catalunya. A més entenem que és necessari que hi hagi una veu com Plataforma per Catalunya en el primer Parlament, no? Però bueno, nosaltres som un partit democràtic, respectem l'opinió de la gent del carrer i evidentment el dia 25 de novembre serà la gent d'aquest país el que decidirà si Plataforma per Catalunya està o no està al Parlament de Catalunya. De totes maneres, nosaltres en aquests moments, vull dir, a diferència de les eleccions autonòmiques del 2010, puc dir que en aquests moments estàvem representats en 5 o 6 municipis, teníem 14 regidors, en aquests moments estem a 40 municipis, tenim 67 regidors i crec que les opcions d'entrar a Plataforma per Catalunya a aquestes properes eleccions, doncs vull dir, són molt fermes. Si con los mismos vamos mal hay que cambiar, ¿no? Porque si no, si seguimos siempre igual... No.